como ocuparme. Hola, bona tarda. Fa un parell d'anys a Catalunya Ràdio i a TV3 ens vam inventar una manera de mostrar la música inèdita del país. Tots els músics, quan comencen, tenen el mateix problema. Èxit és un experiment on posem en contacte els músics joves amb el gran públic. Tots els músics, quan comencen, s'ho fan d'alguna manera. Per veure com funciona l'experiment, necessitarem el seu vot per correu. Tots els músics, quan comencen, han d'escollir un instrument. I de... Avui començam Èxit. Comença avui la segona edició d'Èxit. Jo penso que la música només cura el mal de l'amor. Jo pensava que portaries tota vermelleta i... Ai, no, no. I ara? Jo, vermella? Per què? Però potser tampoc era aquesta, o sigui... Era una mica continuar la mateixa filosofia de continuar fent música. Clar. I sempre doncs, és millor si t'escolten, no? Tot cola dins d'unes harmonies jazzístiques, no? La història és més de... jo ho diria com de feeling. Escolta'm, Jaume. Sí. De moment podeu compaginar bé la música i la medicina. Sí, de moment sí. Però si realment us feu famosos, si teniu èxit, més èxit del que teniu ara, aleshores potser hi haurà un moment en el que haureu de triar. Entre una altra. Sí. Tu, concretament, si arriba aquest moment, amb què et quedaràs? Em fiques en un compromís, no? Perquè a mi la medicina m'encanta, no? I la música també m'encanta. Llavors espero que si realment tinguéssim èxit, pues... no ho sé. Perquè hi ha alguns tractaments, em penso, de medicina que són a través de música. Vosaltres els penseu portar a la pràctica? Jo penso que la música només cura el mal de l'amor. Que quan... Només cura el mal, de l'amor. Si estàs enamorat d'una noia i no fa cas, pues tu li cantes una cançó i realment... Però precisament el tipus de música que feu vosaltres no crec pas que sigui... Nosaltres tenim les jugades que si la noia pues, diu, mira, aquest noi sap molt d'història, no? Però ja tenim altres cançons que són més de la vida, potser, i que potser... Sí. Està bé que passeu cançons històriques perquè així podeu sortir vestits de l'època. A vegades... Feis una miqueta d'això, no? Mira, pensa, això... Què és això? Mira, això és un sabre, no? Aquest és un sabre autèntic dels Almogàvers. Quasi te'l volem regalar en nom de tots els Almogàvers. A mi? Sí, pots que dir... tinc cara de... Sí, tens cara d'Almogàvers. Pots dir el jurament dels Almogàvers. A veure, mi, diu com a mi. Com és això? Desperta ferro. Desperta ferro? Desperta ja. Desperta ja? Que l'enemic? Que l'enemic? Ha de caure ja. Ha de caure ja. Ah! Ho heu fet molt bé. Estic content, eh? Ha de ser venjat.
de Rocafort i els focs que queden engreuixats es disposen per atacar. La venjança és cruel, no hi ha por de pietat. Tot va ser arrasat. El cava, desperta el ferro, desperta ja. Desperta el ferro, que l'enemic ha de caure ja. Encara ara, per aquelles terres, quan es vol mal algun, diuen que la venjança dels catalans t'hi arribi. I així acaba la història dels guerrers catalans. Desperta, ferro, desperta ja, que l'enemic ha de caure ja. Èxit, necessitem saber la seva opinió. Si troba la música que li agrada, si us plau, enviï'ns una postal amb el seu vot. Entre el nombre de vots de les postals i la puntuació del jurat tècnic farem la mitjana. I els millors tornaran a Èxit.